Seguim ara amb l'exercici 2, un exercici on també hi ha bastanta lletra, però és una mica més ràpid a l'hora de resoldre. Què ens diu? Doncs ens diu que l'amoníac verd no s'obté a partir de les plantes. Per a produir-lo cal aconseguir primer hidrogen verd mitjançant un procés d'electròlisi de l'aigua amb energia elèctrica generada a partir de fonts renovables. Posteriorment, l'hidrogen reacciona amb nitrogen atmosfèric a través d'un procés conegut com a síntesi de Haber-Bosch, que permet l'obtenció d'amoníac en presència d'un catalitzador. Aquest procés no és econòmic per les condicions de pressió i temperatura que requereix i l'ús de catalitzadors. En un reactor d'acer d'una planta pilot s'introdueix una barreja de nitrogen atmosfèric i hidrogen verd i s'escalfa a 1000 kelvins fins que s'assoleix l'equilibri on N2 gas més 3H2 gas està en equilibri amb 2NH3 gas. I fixeu-vos que ens dona que és una entalpia negativa. I què ens diu? Doncs en l'apartat A ens demana que s'analitza el contingut de la mescla. Els resultats obtinguts es mostren a la següent taula. Fixeu-vos que tenim de N2 gas en l'equilibri 0,142, de H2 gas 1,84 i de NH3 gas 0,36 molar. Ens demana que escriviu l'expressió de la constant d'equilibri en concentracions, Kc, de la reacció i calculeu el valor de 1000 kelvins. Calculeu també el valor de la constant d'equilibri Kp, aquests 1000 kelvins. I per últim, en l'apartat B ens demana que responeu raonadament a les següents preguntes. Per obtenir un major rendiment de la reacció, és millor dur a terme la reacció a pressions altes o baixes? El rendiment augmenta a temperatures altes o baixes? I per últim, segons el model cinètic de col·lisions, la reacció es produirà a més velocitat a temperatures altes o baixes? I per últim, fixeu-vos que com a dada ens dona la constant dels gasos ideals, la R, que és igual a 0,082 atmosferes litres partit per Kelvin mol. Doncs molt bé, aquest exercici 2, fixeu-vos que tenim un primer apartat més numèric i un segon més teòric. Anem a veure què és la informació necessària que ens dona en el primer paràgraf i la informació necessària que necessitem és la reacció on el nitrogen gas més hidrogen gas en equilibri forma 2 molècules d'amoníac. L'altra dada que ens donen és que l'entalpia és negativa, és a dir, és un procés exotèrmic. Doncs bé, anem a veure l'apartat A, que ens demana que escrivim l'expressió de la constant d'equilibri de concentracions, és a dir, Kc. Què ens diu? Doncs ens diu que a l'equilibri la concentració de nitrogen és 0,142, la de l'hidrogen 1,84 i la de l'amoníac 0,36. Això fa que la nostra Kc sigui igual a la concentració dels productes elevats al seu factor estequiomètric, és a dir, l'amoníac elevat a 2, dividit pels dels reactius també elevat al seu factor estequiomètric, en aquest cas la concentració del nitrogen per la concentració de l'hidrogen elevat a la 3. Si substituïm pels valors que ens donen a la taula, 0,36 al quadrat dividit entre 0,142 multiplicat per 1,84 a la 3, ens dona que la Kc és 0,147. I després també ens demana la valor de la Kp. Com podem relacionar Kp i Kc? Recordeu que sabem que la Kp és igual a la Kc multiplicat per RT elevat a l'increment de N, que és l'increment de mols de gas de la reacció. Si hi ha els mateixos mols de gas als reactius que als productes, llavors la Kp és igual a la Kc, però en aquest cas tenim 4 mols de gas en els reactius i 2 en els productes. Així que hem de substituir aquesta equació, on la R, fixeu-vos que ens la donava l'enunciat, que era 0,082, multiplicat per la temperatura en graus kelvins, que aquí ja ens la dona en graus kelvins, que són 1000 elevat en aquest factor estequiomètric, que són 2 menys 3 i 1, 4. És a dir, a la menys 2, 0,147, multiplicat per 82 a la menys 2, i hem fet aquest 0,082 per 1000,
és a dir, que l'AKP ens dona un valor de 2,19 per 10 a la menys 5. I amb això tenim a l'apartat A completat i anem a veure ara què ens demanen a l'apartat B, que, com hem dit, era un apartat més teòric. En aquest apartat B ens demana que raonem les següents preguntes. A la primera pregunta ens diu que per obtenir un major rendiment de la reacció, és a dir, volem un rendiment més gran, què és millor dur a terme la reacció? A pressió altes o pressions baixes? Doncs anem a veure. Nosaltres el que volem és augmentar el rendiment, d'acord? Si volem augmentar el rendiment, el que hem d'afavorir és la reacció directa. És a dir, que passi més productes. Què veiem amb la reacció? Anem a apuntar-la aquí per tenir-la present. Veiem amb la reacció que el nombre de gas és més petit als productes. Aquí en tenim només 2, que els reactius que en tenim 4. Això què implica? Doncs que a pressions altes el volum disminuirà. Recordem això, que pressió i volum són inversament proporcionals. Si jo aplico una pressió alta en aquest sistema, el volum disminuirà, fent que la reacció es desplaci cap a on hi hagin menys mols de gas, és a dir, cap a la dreta, augmentant així el rendiment de la reacció. La següent pregunta ens diu que si el rendiment augmentarà, ara, en lloc de pressions, a temperatures altes o temperatures baixes. Doncs bé, hem dit anteriorment que la reacció té una entalpia negativa, és a dir, exotèrmica. Exotèrmica vol dir que desprèn calor. Si ella desprèn calor, el que necessita és que el seu entorn tingui temperatures baixes per compensar aquest calor que ella està deixant anar. Si això succeeix, el que es fa és que augmenta la reacció directa, per lo que augmenta el rendiment. I per últim, ens demana que segons el model cinètic de col·lisions, la reacció es produirà a més velocitat a temperatures altes o baixes, és a dir, major velocitat a temperatures altes o baixes. Doncs bé, nosaltres sabem que quan augmenta la temperatura, les molècules es mouen més i més ràpid. D'acord? Això què fa? Que es produeixin més xocs efectius, és a dir, que reaccionin més augmentant la velocitat. I amb això tenim l'exercici 2 també completat i anem a veure ara què ens demana l'exercici 3 d'aquesta PAU 2025 de juny de Catalunya.